les clavarieses dels dolors, som i ens sentim alaquàs. Hem treballat i treballarem perquè la festa dels dolors perdure en els temps i les tradicions del nostre poble passen de generació en generació. Fer aquesta festa és devoció, però també és costum, tradició, cultura. En definitiva, és alaquàs. Des de llavors, hem treballat de valent per aconseguir estar a l'altura i homenatgear a la nostra Mare de Déu dels Dolors. Les circumstàncies fan que aquest any siga un parèntesis, però ens retrobem a les festes 2021.